completament invisibilitzat. I aleshores, si estem parlant de lobby i d'incidència, nosaltres tenim un objectiu molt clar des del primer dia i a tota la gent afectada que ens ha contactat sempre li hem dit molt honestament que era una plataforma ciutadana que lluitava pels drets fonamentals i que no feien miracles i que mentre hi hagi regles injustes, lleis injustes, ni el millor dels advocats ni la millor de les plataformes ciutadanes et pot garantir que et puguis alliberar d'aquestes lleis injustes. I per tant, el principal objectiu comú havia de ser precisament organitzar-nos per fer aquesta incidència política per canviar aquestes regles injustes. Aleshores, per fer això hem seguit diferents estratègies, que em sembla que era una mica la pregunta principal que se'ns feia per la intervenció d'avui. Hem seguit diferents estratègies i hem d'alguna manera distingit objectius a curt, a mig i a llarg termini, perquè una de les coses que caracteritzen la nostra lluita és que poden haver lluites més o menys ideològiques, però la nostra realment és una lluita de supervivència. O sigui, estem parlant que les vides de les persones estan en joc, estem parlant de l'habitatge, que és un dret fonamental i una condició necessària per molts altres drets fonamentals, per poder formar una família, per desenvolupar-te com a persona, per tenir un mínim lloc on sentir-te segura i poder-te desenvolupar. Aleshores, tenint en compte la importància del tema de l'habitatge i que si es fica en joc l'habitatge es fica en joc la vida de les persones en el sentit més ampli però també en el sentit més concret, doncs evidentment havíem de fer una activitat d'incidència des del primer dia, però al mateix temps no podíem esperar que canviar aquestes lleis. I per això he parlat d'objectius i d'estratègies també a curt i a mig termini, perquè a més, mentre les administracions no responen a aquesta pressió social, les execucions hipotecàries i els desnonaments es produeixen. I aleshores ens vam trobar que havíem d'actuar, que havíem de fer alguna cosa més, que no podíem esperar a que canviessin aquestes lleis. I així és com vam desenvolupar diferents estratègies. Una d'elles, una de les primeres i més importants, va ser l'assessorament col·lectiu, és a dir, vam generar espais col·lectius de suport mutu, on assessorar-nos, on formar-nos entre nosaltres, on acumular experiència per negociar amb les entitats financeres i batallar cas a cas, lluitar per la dació en pagament, per cancel·lar el deute, per aturar els desnonaments i per batallar que els pisos que estaven acumulant les entitats financeres es fiquessin a disposició amb lloguer social. Aleshores, hem anat desenvolupant aquestes estratègies de negociació amb les entitats financeres a través d'aquest assessorament col·lectiu, però també va ser insuficient, perquè com que precisament tenim aquesta llei anòmala perversa que no té comparativa amb cap país del nostre voltant, que sobreprotegeix a les entitats financeres i que deixen indefensió absoluta a les persones afectades, i hem de recordar que estem parlant de molta gent, s'han produït ja més de 400.000 execucions hipotecàries des que va començar la crisi. Doncs tenint en compte aquesta situació tan límit, quan les entitats financeres han abusat d'aquesta legislació, com han fet sovint, i han tirat per la via de l'execució hipotecària, han arribat als desnonaments i ens hem trobat que hi havien de fer front. Aleshores és quan vam començar el 2010 una campanya de desobediència civil on bàsicament de forma pacífica però contundent, entenent que no només és un dret sinó que és una obligació de la ciutadania desobeir lleis injustes per forçar que aquestes lleis canviïn, i no ens estem inventant res, això al llarg de la història de la humanitat s'ha fet infinitud de vegades. Doncs entenent això vam començar a aturar els desnonaments, situant-nos davant dels habitatges, i quan arriben les comissions judicials els expliquem que en nom d'una legislació superior, que és la dels drets humans i que entenem que s'està vulnerant amb la legislació injusta que hi ha a l'estat espanyol, doncs no els deixem passar, no permetem que es produeixin aquests desnonaments. I d'aquesta manera ja hem aturat més de 550 desnonaments a tot l'estat. És a dir, que amb l'estratègia de negociació amb les entitats financeres, el que estem demanant que es reguli per llei, hem anat aconseguint-ho en el que nosaltres anomenem petites grans victòries. Encara no hem canviat la llei, però hem forçat a les entitats a fer centenars de dacions en pagament, centenars de lloguers, hem aturat centenars de desnonaments i quan hem fracassat en aturar desnonaments perquè el Poder Judicial ha donat ordre de fer una intervenció policial, doncs evidentment com que som un moviment pacífic no podem aturar la força bruta d'una intervenció policial. Aleshores, en aquests casos, quan ens hem trobat amb famílies que s'han quedat al carrer, hem començat una segona campanya de desobediència civil que ha consistit en reobrir els habitatges buits amb les entitats financeres per col·locar a les famílies a dintre. Però tot això sempre amb l'objectiu final de visibilitzar el conflicte, de visibilitzar les nostres demandes i d'exigir que el Congrés reculli aquestes demandes, aquesta voluntat ciutadana i es traslladi amb un canvi d'aquestes lleis. Aleshores hem anat articulant aquestes estratègies. Nosaltres hem esgotat totes les vies que el sistema oferia, no hem recorregut a la desobediència civil d'entrada, sinó que nosaltres hem parlat amb serveis socials, amb oficines d'habitatge, amb ajuntaments, amb partits polítics, amb jutjats, amb tothom que ha volgut parlar amb nosaltres,
Després, com a forma d'incidir directament en el canvi de la llei, hem utilitzat l'únic mecanisme que ens ofereix el nostre sistema democràtic tan precari, tan limitat que tenim actualment, que és la iniciativa legislativa popular. Aquesta forma a través de la recollida de signatures, que no és una recollida senzilla perquè fiquen un munt de traves, doncs recollir com a mínim 500 milions de signatures per portar les nostres propostes directament al Congrés. Ara acabem d'entregar més d'1 milió de signatures, o sigui que hem superat amb escreix el requisit legal i sobretot hem visibilitzat amb aquest procés de la iniciativa legislativa. No només hem recollit les signatures que formalment demana la llei, sinó que sobretot hem fet un procés de mobilització ciutadana que ha visibilitzat realment l'amplíssim consens social que hi ha al darrere d'aquestes demandes. I això és el que vam traslladar ahir a la comissió del Congrés, on els vam traslladar que encara que era molt tard i que anaven molt pel darrere de la societat civil, que jo crec que aquesta és una característica generalitzada dels temps actuals. Vivim en una situació totalment extrema de fallida del sistema. El sistema no respon a les necessitats de la majoria de la població. El sistema bàsicament ara està enrocat en mantenir una situació de poder i de privilegis d'una minoria que no té cap mena de prejudici per estafar la població i per utilitzar mecanismes més o menys violents, directe o indirectament, per fer un expoli dels recursos públics i col·lectius en nom dels interessos d'una minoria. Davant d'aquesta situació límit, el sistema no respon als interessos generals i, per tant, és moment que la ciutadania faci un pas endavant per refundar la democràcia en aquest país. És evident que el problema que nosaltres estem denunciant, el problema d'habitatge, no és un problema només d'habitatge, és un problema de manca de qualitat democràtica, perquè, com deia, en aquest cas es veu molt clar. Quan vam començar fa 4 anys encara es podia argumentar una certa ignorància del problema, però ara això ja no es pot argumentar. El problema està sobre la taula, tothom el coneix, tothom sap els efectes devastadors que té això. Darrere de les estadístiques de desnonaments hi ha milers i milers de vides tancades, amb uns efectes devastadors amb la salut de les persones, amb els infants que estan implicats en aquests desnonaments, augment de l'ansietat, de les depressions, dels intents de suïcidi, alcoholisme, augment de la violència domèstica. O sigui, realment estem parlant d'una generació sencera traumatitzada per aquesta llei terrible. I, per tant, davant d'aquesta situació límit, nosaltres denunciem l'estafa hipotecària, però som molt conscients que hi ha un problema general de mercantilització de l'habitatge en aquest país i que ni tan sols és només un problema d'habitatge, sinó que és un problema de manca de control democràtic de l'economia i, en general, de manca de participació democràtica. Evidentment, crec que podem parlar d'una democràcia segrestada perquè hi ha una relació pràcticament obscena entre els partits majoritaris que s'alternen al govern amb els poders privats i amb els poders financers i les grans multinacionals. Hi ha una porta giratòria on actualment es tracta com el més normal del món el fet que algú que té responsabilitats de govern abans i després passi pels consells d'administració de grans empreses que treuen benefici de la gestió pública que ha fet aquella persona quan estava en el govern. Això, evidentment, ens està causant grandíssims perjudicis socials i econòmics en aquest país. I, per tant, no és només, això també em sembla important de manifestar, que no és només un tema de defensa de drets humans, sinó que és també l'única sortida de la crisi. Si la crisi és més greu en aquest país és precisament també perquè tenim aquesta crisi democràtica i no sortirem d'aquesta crisi si no hi ha aquesta refundació democràtica, si no fem que els responsables d'aquesta crisi, que no és una crisi, que és una estafa, paguin per les seves responsabilitats i surtin dels llocs de decisió. Estem en un moment increïble on realment aquells que ens han enfonsat, que ens han portat literalment a l'abisme, tant des del poder polític com des del poder privat financer, segueixen amb els seus càrrecs, segueixen cobrant sous milionaris obscens, reben ajudes públiques, milers de milions en forma de rescat, i en canvi no se'ls exigeix ni una sola contrapartida social i ni tan sols tampoc se'ls investiga i se'ls demana responsabilitats. Mentre aquests responsables del desastre segueixin en els càrrecs de decisió, evidentment no podrem sortir de la crisi i, per tant, és essencial que en aquest moment no només la plataforma o l'assemblea o un col·lectiu, sinó el conjunt de la ciutadania s'impliquin en els assumptes públics. O sigui, només així ens en sortirem. Jo penso que la notícia positiva és que, malgrat la duresa de la realitat actual, la gent està responent. Malgrat que el missatge oficial és que estem sols, que tot és culpa nostra i que no hi ha res a fer, la gent no s'ho ha passat. La gent està perdent la por, la gent no s'està resignant i està sortint al carrer, s'està mobilitzant i està fent allò que haurien de fer les administracions públiques, defensar els drets fonamentals. I allà on es violenten, lluitar per fer-los efectius. I aleshores crec que anem pel bon camí, no serà fàcil, no serà una cosa que es pugui guanyar d'un dia per l'altre, hem de perseverar, hi ha molta feina per fer, però està realment a les nostres mans que això sigui possible. I en aquest sentit soc optimista i penso que és un moment apassionant, complicat, però apassionant. Moltes gràcies.